2023 destinarà més de 20 milions d'euros al municipi de Quart per a recolzar diferents projectes, diferents iniciatives plantejades des del propi Ajuntament, com per exemple destacaria l'Anell Verd o la reforma de l'hospital, sobretot per invertir en la millora de la sostenibilitat, d'eficiència energètica, qüestions que són bàsiques, però no per això menys urgents i estratègiques. Crec que és molt important que durant aquests anys, del 2018 al 2022, s'han destinat, per exemple, solament en suport a la indústria, 8,1 milions d'euros han sigut destinats al municipi, a pimes industrials, a la inversió realitzada per pimes industrials, empreses de la comarca, i també, a banda d'aixòs 8 milions d'euros, 1,5 milions d'euros s'han destinat a la millora d'àrees industrials, de modernització d'àrees industrials. S'han millorat vials, s'ha canviat la il·luminació per il·luminació LED, s'han reparat baixes, l'accés a la 3, és a dir, tota una sèrie de millora en les condicions per a que les empreses ubicades en Quart i les persones treballadores puguen disfrutar d'unes condicions dignes de treball, que siga un espai, ja dic, modern i habitable i sobretot i també per atraure a noves inversions i noves empreses al municipi. Gracias a la colaboración institucional, por fin tenemos este hospital militar, que es una demanda no solo de Quart de Poblet, sino de todos los municipios de la comarca, en marcha, remodelándose, readaptándose para ofrecer nuevos servicios a la ciudadanía. Afortunadamente, ha tenido que ser el gobierno de Ximo Puig el que invierta 17 millones de euros, cosa que no hizo el Partido Popular, porque en lugar de apostar por este centro que hubiera sido de referencia ya, lo hizo privatizando la sanidad pública valenciana.